de Can Patoli, presoneu una mica des d'aquí d'ara. Primer volia donar gràcies al senyor Bisbe Agustí per presidir avui aquesta celebració i també aprofitar per agrair-li el seu servei i acompanyament a la comunitat durant aquests 10 anys del nostre bisbat. Unes gràcies molt especials al Parabat i a la comunitat de germans monjos que ens han fet lloc a casa seva tan generosament i han facilitat aquesta celebració aquí als peus de Santa Maria. Ens hauria agradat fer-ho a l'església del nostre monestir, però no hi haguéssim capgut. La comunitat de Sant Benet la formem les monges d'aquí, però també està feta de tots vosaltres. Gràcies a tots els treballadors i persones voluntàries, amigues, que heu fet possible aquesta celebració amb tant d'amor i d'una manera tan eficient, i a les treballadores i treballadors que ens ajudeu a casa el dia a dia amb el vostre treball. També vull donar gràcies avui als meus pares. Sou per mi un exemple de generositat i del bé que es pot arribar a fer quan es vol fer el bé. De vosaltres he rebut, entre moltíssimes coses, la meva relació ja de petita amb Montserrat i també ja de petita la sort d'haver trepitjat amb els peus la terra dels camps i de les vinyes i les pedres del riu, la música i el desig de ser bones persones que ens heu ensenyat. Amb vosaltres dono gràcies a tota la meva família, tan maca que Déu m'ha regalat els meus germans i germanes i neguts, amb qui he tingut la sort de créixer i segueixo compartint la meva vida. Gràcies als amics i amigues. Jo sóc una part de vosaltres o una part de mi. I a tots i a totes els que avui ens acompanyeu en aquesta celebració amb la vostra presència i la vostra pregària. Avui, d'una manera molt especial, gràcies a la mare Montserrat per la seva gran donació a la comunitat durant tots aquests anys i pel camí que ha obert durant el seu servei com a abadessa. I d'una manera molt especial avui, gràcies a totes les meves germanes de comunitat per poder caminar amb vosaltres. Gràcies per tot el que he rebut de cada una al llarg d'aquest temps i per poder seguir caminant amb vosaltres en aquesta aventura que és la vida monàstica avui. La nostra comunitat, com tothom avui, vivim un moment de canvis, incerteses i nous reptes. Tenim l'ensenyament sempre nou del mestre de Natzaret, de Jesús, i la riquesa de la tradició monàstica, junt amb l'exemple de moltes germanes que avui recordem que han fet el camí abans de nosaltres. Però tampoc, com ningú, tenim cap senyal extern que ens marqui el camí. Tot és nou i tot està per fer. I aquesta és la il·lusió. La possibilitat de fer una comunitat nova. I que sigui nova perquè és allò nou que neix quan posem el que som al servei les unes a les altres. Tot deixant-nos sorprendre per la novetat que d'aquí ens sorgeix. Una comunitat on trobar-nos, on mirar-nos els ulls i tornant a començar cada dia, sabent-nos unides en el misteri d'un amor sempre més gran. Una comunitat on ens ajudem i ajudem a descobrir la llum que Déu ha posat al cor de cadascú per fer-la brillar. Una comunitat on visquem l'alegria d'estimar-nos i d'estimar amb aquella estimació en la que el bé de l'altre és el meu bé. Una comunitat arrelada en la confiança, compromès amb el món, oberta a la novetat de l'esperit. Vivim moments importants, no són temps d'anar tirant. Cada moment ho és. Cada moment és l'oportunitat que tenim de triar i començar a viure ja, començant cadascú, el món nou que volem i que és el que Déu ens ofereix. És temps de perdó i de compassió i de la decidida voluntat de deixar brillar cadascú el seu don amb els altres. Això és el que Maria va fer i demanem que avui ens ensenyi a seguir fent. I per acabar, deixeu-me llegir un text de Joan Maragall amb la llengua que ho va escriure ell, que és en castellà. I així els amics que ens acompanyen, que no entenen el català, potser entendran. Diu Joan Maragall: Decidme donde haya existido una sociedad verdaderamente cristiana. Yo no lo sé.
Yo sé de algunos hombres dispersos que han vivido en Cristo y sé de instituciones originadas en su espíritu. Pero de que haya existido una sociedad verdaderamente cristiana, de hombres vivos en Cristo que haya permanecido, yo no lo sé. Por eso creo que la historia verdadera de la humanidad está aún por empezar. Y que este mundo en que vivimos o creemos vivir, estados y leyes, este mundo, yo creo que no es más que una prehistoria de la humanidad que todavía hemos de empezar a vivir, lo que se llama vivir. Y que la vida está todavía oculta en nosotros, y que en cada uno de nosotros está todavía el Hijo de Dios predicando su Evangelio, esforzándose por avivar la chispa de la luz eterna, de la que cada hombre es un sagrario, para incendiar el mundo en la vida que guarda dentro y consumar así la creación de la tierra.